l'any 2024 que s'acaben de substituir. Agraïm als autors l'esforç que han fet per poder estar amb nosaltres avui i a vosaltres per acompanyar-nos. Poseu els mòbils, sisplau, en silenci, que no m'he sonat. I us deixo amb la Lourdes, que presentarà la narrativa, i en Joan, que presentarà la poesia. Al finalitzar podeu preguntar als autors el que voldria ser. Moltes gràcies per l'assistir. Per a aquells que no em coneguin, que em penso que no ho veig tots, em dic Lourdes i formo part del jurat de tria, no del jurat final, del jurat de tria del Premi de Narrativa Vila La Bella de Mar, convocat pel col·lectiu Cada Cultura amb el suport de l'Ajuntament de la Bella de Mar. Els meus companys i companyes de Cada Cultura han tingut la gentilesa de permetre'm presentar el guanyador del 32è Premi de Narrativa Vila La Bella de Mar 2024, en David Serra i Esposa. Moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Qui és David? David va néixer a Badalona, fa uns 40 anys, més o menys. Va estudiar Història a la Universitat Autònoma de Barcelona. Segons ells, en paraules d'ell, per la cafeteria. Després ja ens ho explicarà perquè suposo que, no sé, al fer història, reis, dates, batalles, guerres, necessitaves una quantitat de cafeïna enorme. Suposo que és per això. Actualment i des de fa uns anys treballa com professor de castellà a França, també, segons diu ell, per culpa del karma. El karma per culpa... Per culpa com a algú negatiu, no? Però bueno, com que m'ha castigat el karma per viure a França, però... Per viure a França, no per ser professor ni de castellà. Una mica tot. Però una broma. Era una broma. Sí, bueno, ja quan llegireu el seu llibre veureu que l'humor està tot arreu. Com ell mateix es descriu, és un apassionat per la història. Us ben asseguro que aquesta passió és ben present en el llibre guanyador que presentem avui. Followers i haters i altres històries. No s'assusteu. Després us explicaré d'on ve el títol, això de followers i haters. Ho explicaré després i ell també. Followers i haters i altres històries és un conjunt de 6 relats curts ambientats en diferents moments. O sigui, n'hi ha uns que estan ambientats en el passat, uns altres en el futur. Per exemple, trobem dos relats ambientats al segle XXII, després un altre a l'edat mitjana a Ravenna, Itàlia, un altre que està ambientat al 1920 a la costa catalana, però amb personatges que venen del nostre futur. O sigui, però tranquils, no és com aquelles coses, aquelles pel·lícules que no saps si estàs al passat, al futur, si el nen és l'avi, no. És una lectura senzilla, però el que farà és transportar-vos a diferents moments de la història i a diferents llocs. A Followers i Haters s'expliquen històries fantàstiques, però al mateix temps de coses quotidianes, de coses que us faran reflexionar, riure, imaginar altres mons. Hi trobarem una història d'amor prohibit en un món controlat per la intel·ligència artificial. Després també uns turistes que viatgen des del futur per gaudir de les nostres platges. No sé què deuen passar a les platges del futur, no sé, us ho podeu anar imaginant, no? Una illa maleïda del segle XIX que conté un objecte capaç de curar tots els nostres mals. Es diu Lladre de Tristeses. Hi ha un que després et pot preguntar per este aparell tan fantàstic. Com us deia abans el títol, no? Followers i Haters s'ha tret d'un dels relats. I com que tenim un públic que està molt al dia, molt actualitzat,
sabrà que followers i haters significa seguidors i detractors en el món de les xarxes socials i dels youtubers, bàsicament. Per què aquest títol? Bueno, jo al principi havia pensat un altre títol. Havia pensat justament com que són històries del passat i del futur i totes tenen un element fantàstic. Al principi es deia contes fantàstics del passat i del futur. I en el meu cap això sonava molt bé, però després és veritat que en Joan em va suggerir, un cop que ja em va trucar, que li havia agradat molt el llibre, però em va dir que potser sí que sonava una mica massa llarg o massa així, no? Llavors em va proposar com a aquest primer conte, que sí, potser dels més ben acabats i tot, doncs agafar-ho com a títol de tot el recull, no? Que això es fa amb relats de contes i tot, i sí, em va agradar molt això de followers i haters i altres històries. Per això li vaig canviar el títol, però ja des del principi pensava una importància això, que era fantàstic i que són coses del passat i del futur. I a vegades a la primera pàgina no saps si està en el passat o el futur. Sí que m'agrada molt jugar una mica amb l'ambigüetat. Hi ha un aquest de l'edat mitjana que són com dos cavallers que van així per un territori molt desolat, que està per una pandèmia, i com que venia d'un altre conte al futur, m'agradava que el lector pogués pensar, potser és futurista, no, té la pandèmia de la pesta negra de l'edat mitjana. I aquests jocs, no sé, m'agrada. Són coses que les relaciones a l'actualitat. Però que si tampoc ho entens tampoc passa res, però bueno, són com petites coses. Però sí que s'entén. Tranquils que ho entendreu perfectament. Precisament el primer conte o relat us explicaré una mica de què va, no? Està ambientat al segle XXII, podria ser qualsevol ciutat europea, no? On els ciutadans de classe mitjana no treballen. Llavors, per tenir-los entretinguts, què pensen? Doncs mira, els dividirem entre followers, seguidors, i haters, detractors. I quina és la condició? O sigui, i ells què han de fer? Doncs ser molt actius a les xarxes socials. O sigui, criticar-ho tot o defensar-ho tot. Dona igual si t'agrada o no t'agrada. La teva funció és aquesta. I a canvi rebràs una renda universal. D'acord? I quan ho vaig escriure pensava que el futur podria ser així, que cada cop tot el treball més automatitzat, amb la intel·ligència artificial o així, llavors que les tasques més dures s'encarregarien això, com abans eren els esclaus o els cets o així, en el futur els robots o la intel·ligència artificial i després que la majoria de gent només hauria d'estar en una societat d'oci, però després ha vingut, és veritat que avui dia sembla que tot sigui més hater, més de gent que odia que no que defensa coses, però bueno, era una mica... Sí, però sí que el que jo he tret o he intuït, sí que hi ha gent que treballa. Sí, també, una mica... El treball físic, el que tenen com a treball, no? Sí, diu que, per exemple, el repartidor, que això és una cosa que està molt d'actualitat, que són gent que està molt explotada, que han de treballar moltes hores, tenen primes, que si poden repartir amb menys temps possible, guanyen més, o si no, si es porten a menjar una mica fred no els hi paguen, llavors era una mica com denunciar aquesta situació, una història d'amor entre dues persones molt diferents del futur. Vaig pensar com Romeo i Julieta, però en el futur. Sí, perquè els que treballen els immigrants. Bueno, sí, deia que són immigrants, però eren els pobres immigrants, o si no, ho feien els drons directament, que repartien tot. I qui controla el món? Clar, seria una elit, que són els que saben més d'intel·ligències artificials, els programadors, informàtics i formats. Ja ens anirem trobant. Exacte. Curiosament, Elon Musk encara no està contestat. Tu vas escriure això, però va ser certa. És veritat que sí, això ho vaig escriure potser fa un any o dos, i l'Elon Musk després ha agafat molta... Que a vegades sembla que realment estem vivint en una distopia. Per a que us féssiu una idea d'això dels followers i haters, us llegiré no res, un breu diàleg. Un incís també que tot això que dic sona tan fosc i tot que per això li vaig posar una mica d'humor. Si no, a vegades la realitat seria insuportable, doncs espero
explicar això però una mica el to, perquè és que si no... Us llegiré no res, un breu diàleg entre una treballadora que es diu Zoé i el seu cap. I comença el seu cap, dient: digui'm, Zoé, qui és aquest Elton John? Un polític? Un revolucionari? No, senyor, és un cantant de finals del segle XX. No se n'adona de la gravetat de la situació? Cal que li recordi que vostè és una hater. Tot el que escriu a les xarxes socials ha de ser negatiu. Ja ho sé, però les cançons d'Elton John m'agraden realment. He intentat criticar-les, però és que no puc. Fins i tot un home seriós com vostè s'emocionaria si escoltés Your Song. No es tracta d'això, Zoé. Li paguem perquè ho critiqui tot. Una bona hater sempre trobarà defectes a qualsevol cosa. Si torna a mostrar un comportament sentimental, una altra relliscada i la fotrem fora. Això ho has tret de Telecinco? Sí que sona molt... Si et poses la tele, bueno, no sé. Després ja ens diràs en què t'has basat. A veure, tornant al llibre. Si em pregunteu en quin gènere literari pertany, he de reconèixer que és ciència-ficció. Però això és una percepció meva personal. Jo quan penso en ciència-ficció penso en Matrix, a la Guerra de les Galàxies, amb El Senyor dels Anells. Això no té res a veure, des del meu punt de vista, amb totes aquestes històries així fantàstiques. Aquí hi ha una crítica social fèrria, que és que no t'has deixat res, perquè parla de la societat que defutja el treball, de l'explotació dels pobres que han de treballar, dels desavantatges de la intel·ligència artificial, de la hipocresia social enfront de l'homosexualitat, de la desigualtat del dret de les dones, de l'ignorància de la humanitat cada cop més gran, de la destrucció del medi ambient, de l'egoisme. És que no t'has deixat res. És que si hi ha algun francès, és que hasta els francesos critiquen que... Bueno, és que s'ho mereixen una mica. Sí, perquè ha dit una cosa que em fa molta gràcia, de que els francesos tot ho critiquen, no? Sí, o tot ho troben malament. Això és totalment. No, i jo estic això... No, doncs m'estic tornant com ells, però... No, tot això que dius està molt bé, però no és en el mateix relats. Està repartit en els 6 relats, però... Però Déu-n'hi-do, perquè si comences a reflexionar, dius, és que... Tu realment creus que la societat és així? O esdevindrà així en breu? Una mica sí, però justament com que tot està una mica que veus les notícies i tot és molt depriment i tot, suposo que l'únic que podem fer és intentar agafar-s'ho d'una manera amb bona cara, amb una mica d'humor, o pots ser activista, pots lluitar pel que creus, però clar, com a mínim ho has de denunciar. També soc professor, veig que els alumnes molts cops... A França, ara diré la cosa bona, que hi ha bastant d'esperit crític. És veritat que, com a mínim, no em sembla més que altres llocs, però sí que falta una mica l'esperit crític, no? Jo no estic en contra de les xarxes socials ni de les noves tecnologies, però com a mínim plantejar-se fins a quin punt si cedim tot el control, una petita reflexió i ja està. I ho fas amb humor. Per què l'humor? Clar, perquè per mi sempre ha estat molt important l'humor, perquè justament, no sé, que en Joan deia que deies que l'humor era com una arma... Per a tu és una arma literària. Una arma literària, però jo diria més que també pot ser com una píldora o alguna que fa passar una mica per passar les coses més dolentes o també per denunciar, però sí. I a nivell literari trobo que l'humor s'ha explotat potser poc, que sí que hi ha autors que però els llibres humorístics no tenen gaire bona reputació, potser a Anglaterra o aquí tenim Quijote i Cervantes, però és veritat que no tenen, ja a França no...
El Quijote com humor, perdona. És molt bèstia, no? És molt savi. No ho havia pensat mai. Home, sí, el Quijote és humorístic, fa riure, però bueno, el que m'ha agradat, diguem, de l'humor és que et fa una mica interrogar-te, et fa una mica qüestionar-te les coses, perquè no saps si algú et fa una broma, no saps si això és broma o està dient en sèrio, et treu allò que diuen de l'àrea de confort, no? Una mica, perquè t'has de posar preguntes i jo en aquest llibre ho he intentat fer, no dir això està bé, això està malament, però posar preguntes, no? I amb l'humor està molt... Crec que és una eina molt útil, no? Perquè també crees complicitat amb el lector. Quan fas un acudit, no? Per exemple, no saps si la persona al final també et passes amb la sorpresa, una mica girar les expectatives. Jo crec que hi ha moltes coses interessants de l'humor i que s'han d'explotar. I a més, per passar una mica amb els brancos. La ciència-ficció, aquesta. Bueno, sempre això que tu dius, jo estic una mica d'acord perquè jo no he llegit, una mica de ciència-ficció, però tampoc és el meu gènere literari preferit, però una mica de fantasia o de ciència-ficció sempre crida l'atenció, però clar, d'haver-hi alguna més darrere, no? Perquè si no és només cotxes volant i robots i tot, sinó penso que per mi la ciència-ficció bona ha de parlar una mica de les pors o dels somnis de l'escriptor, però també de la seva època. Això ho vaig dir al juny amb el Premi, que cada obra de ciència-ficció parla de la seva època, de les pors, no sé, el planeta de los simios, que parla de l'època que hi havia la por d'una guerra nuclear, o avui dia la intel·ligència artificial, o Terminator, els robots, no només està... És una mica l'excusa, les coses espectaculars per parlar d'algú més profund, no? És el que he intentat fer. Si has de passar un missatge, una història, si hi ha coses una mica espectaculars, però sempre he pensat que passa millor. Queda una bona idea, sí. Per acabar, voldria dir-vos que a més de ciència-ficció, crítica social, humor, trobem moments eròtics, moments sobretot de reflexió. Sincerament, és un llibre molt complet, tant que us vull explicar la meva experiència. Quan vaig llegir el primer episodi, vaig pensar, quina passada, quina passada. Llegeixo el segon, hòstia, què passarà al tercer, no? Que clar, no tenen res a veure, no tenen molt a veure. Així fins que vaig acabar els sis relats, no? I crec que aquesta és la condició fonamental de qualsevol obra, de qualsevol llibre. T'ha d'atrapar, t'ha d'enganxar. Followers i haters us atraparan, us ho ben asseguro. Encara que hi hagi alguna paraula una mica estranya, no? Bueno, només això, followers, ja ho sabeu. Sí, parles d'això. Ah, sí, una última pregunta, per favor, ja sé que no estem en temps, però... Sí, sí, tranquil. Dius que estàs esperant una trucada de Netflix? Jo, sincerament, m'ho he pensat, he estat reflexionant, dic, bueno, pots fer una minissèrie de 6 capítols, cada capítol és un relat, tu creus que podria... Això ho has pensat o...? No, bueno, era que va haver-hi una mica com de misteri i tot, perquè quan l'editorial Pagès em va demanar que escrivís la meva biografia, doncs és veritat que vaig posar coses humorístiques barrejades amb coses de veritat. Però una mica, no és per enganyar ningú, és només com una espècie de joc, no? Per endevinar què és el que és veritat i el que no. I molts cops les bromes amaguen una part de la veritat, no? Quan jo dic apassionat per la història sí, que vaig triar l'Autònoma perquè tenia la millor cafeteria, és una broma, però és una broma amb un punt de veritat, perquè sí que quan em van portar ja a l'escola vaig dir, uau, jo vull venir aquí i tot, i és veritat que quan feia tard a les classes anava a la cafeteria directament i també prenia moltes coses. I llavors sí, una mica... No, però la història sí que sempre m'ha agradat. Això que deies dels reis i tot, sí, jo reconec que no és molt interessant, però a mi se'm queda molt ràpid. Però sí, és això, és com un joc, és barrejar, que el lector digui, ui, això és veritat o no?
És una mica ambigu també, perquè jo dic que estic esperant una trucada a Netflix, però clar, jo espero, però l'esperança és l'últim que es perd, no? Vull dir que no necessàriament és que estigui en negociacions. Jo tinc la il·lusió que algun dia em trucaran i diran, per fi, no? Sí que es podria fer una I sèrie. l'has de celebrar aquí. No farà bé. I nosaltres, com d'extras, us pots que us lloguin d'extras. Suposo que ja posarien algun jet privat, l'Atmeia, a Los Ángeles, no? Això ja es pot demanar, però... No, era una mica, pues, per fer una mica la broma i així, però bueno, a la novel·la... El que te dic jo és un geni de l'humor com a arma literària. Hi ha algun relat que no és especialment graciós, No. no tots són de broma, però justament el més humorístic és el que passa a França, perquè dic que és el més biogràfic, és veritat, és el més biogràfic perquè treballa en una escola que és molt seriosa i molt elitista, clar, jo he vist coses allà que no podríeu creure, però no, he vist coses molt així, llavors sí que he fet la broma així, però aquest sí que només és humorístic, però Els altres... hi ha coses... Sí. Si llegireu... No res. Aquest no és humorístic, aquest no té res d'humorístic, el de... El lladre de les tristeses. Explica primer el context. Sí, bueno, estava passejant pel riu de Lió, que és molt maco i tot, i vaig pensar, bueno, doncs si d'alguna manera es pogués extreure la tristesa o els problemes o les depressions de la gent amb una xeringuilla, no? Una xeringa. I llavors crec que estaria molt bé, no? Com que els problemes, com si fos un antidepressiu o alguna així, però clar, això tindria efectes secundaris per força, no? Llavors vaig pensar que tota aquesta brutícia que ens traurien del cap seria contaminació, no? I llavors afectaria el riu o el que sigui, i vaig pensar això, no? I després vaig fer amb pirates i a Àsia, per donar-ho més així, però podia passar les metlles perfectament. Però llavors al final hi ha com una reflexió, el personatge se n'adona que el capità s'ha curat i que ja no té depressió, però que això té un preu, que no tot és... I aquest senyor diu que vaig ser prou valent per agafar-li el lladre de tristeses de les mans i llançar-lo al mar. El lladre de les tristeses és la xeringa. Si hagués fet això, el món d'avui en dia seria un lloc molt diferent. L'aire que respirem no tindria tanta porqueria i els aliments que mengem no estarien plens de productes tòxics. Els arbres encara serien verds i la mar no s'hauria convertit en un abocador. Però vostès, els joves d'ara, ja saben com acaba aquesta història. El lladre de tristeses s'ha convertit en el producte més venut del segle. Tothom l'utilitza com a remei per oblidar els seus problemes i tenir una vida més agradable. L'única cosa que compta és el nostre benestar a curt termini i la resta tant se'n refot. A vegades penso que estem condemnats, que la situació ja no es pot salvar. I jo que vaig permetre la difusió del lladre de tristeses, en sóc el responsable, però no en sóc l'únic. Reflexió, No hi ha un... Això podria ser la tele? No, jo pensava com qualsevol producte tecnològic, qualsevol cosa que ens ajuda, però el mòbil... Bueno, hi ha un conte que només és els mòbils, però són meteorits que és com si fossin mòbils. I la humanitat en el futur estarem en un zoo, tancats en una gàbia. Això era una mica com a Planeta de los Simios també, com que la humanitat es torna enrere, però bueno. És ficció, tot és ficció, però ajuda una mica a reflexionar. No sé si vols añadir alguna cosa més. No, que estic molt content que realment hagi agradat i que hagi donat l'oportunitat de guanyar un premi, de publicar-ho, perquè si no es queda un calaix, es queda a l'ordinador i és una llàstima que hi hagi tantes coses que potser per falta d'algú que en algun moment hi hagi interessat que no veurà la llum.
molt agraït per això. Jo fa anys que pico pedra, però bueno, que mira, al final necessita algú bo. Jo li volia preguntar. Perquè ara també passa A poesia. a poesia. Sí, a poesia presentarem el José Luis García Herrera, que és nascut a l'Hospitalet de Llobregat. Esplugues de Llobregat. Esplugues de Llobregat, i que aquí diu, com a tots els llibres, una mica de biografia o dels llibres que ha publicat. Com que sé que este llibre us agradarà, jo crec que bastant, us recomano que després busqueu a les llibreries, a les biblioteques, un altre que a mi m'ha agradat molt, que és El somrís trist de Sílvia Plath. Va ser Premi Francisco Brines el 2021 i jo t'ho vaig comentar. És un llibre que us ho recomano perquè té una capacitat de posar-se en el personatge. Sílvia Plath era una poeta, es va suïcidar, i ell encarna aquesta tristesa i els motius, i molt bé, és un llibre recomanable. Això ja ho llegireu aquí. A veure, del llibre que ha guanyat el Premi Nit de Poesia al carrer del 2024, el 15è, convocat pel Col·lectiu per la Cultura i editat amb el suport de l'Ajuntament de l'Ametlla de Mar, se'n poden dir moltes coses, però la manera de començar que trobo més correcte per apropar-vos al llibre és dir-vos com obre el llibre. El llibre obri així. La nit camina amb empremtes d'ombra pels carrers estrets que envolten l'amfiteatre de Piazza Navona i condueixen amb lents passos d'aigua fins a l'ampla frontera entre les avingudes i el riu. Camino amb les ombres de la nit, buscant-me entre les petites taules dels restaurants, entre les pedres callades, entre les esquerdes on acumulen segles les urpes de l'oblit. Desorientat, recorro carrers que ja em coneixen i escriuen el meu nom sobre l'aigua ronca que descendix dels portals tancats fins a les reixes rovellades de les clavegueres. La nit ha descarregat un sac de pluja. Desorientat, busco la senda que em guiï de nou fins a la plaça, fins a la llum secreta que guarden els últims bars, fins a la nota més greu d'aquest jaç dolençós que esquinça la cara, que la sang esfondrà. Així voldria tombar els murs de la nit, oblidar tots els carrers on m'he perdut, creient que trobava un lloc a la terra. I si ho he trobat, si estic aquí com un nàufrag que ignora el do dels camins, tancaré les portes de Roma i em quedaré assegut al llit sentint el batec de la teua pell, la música lenta que escric amb les mans. Llegint el teu poemari em van vindre al cap tres poetes pels seus versos i ara explicaré. Alejandra Pizarnik. El amor, si és algo, és dos que se miren. Probablement aquesta sigui una manera sublim d'expressar el gest amorós de la mirada, i això també passa a vegades al teu llibre. Però n'hi ha una altra, que és la mirada d'un cap a l'altre sense que aquest altre ho sàpiga. Els poemes del teu llibre semblen anar una mica més per aquí, la mirada de l'un cap a l'altre. Més aquella mirada del poeta que acabarà plasmant-se en versos. Sí, aquest quadern és un viatge cap a la ciutat eterna, en el que quedes meravellat de la ciutat i també meravellat de la persona que t'acompanya. I llavors vas contemplant la ciutat i contemplant la persona que tens al costat, la persona que t'estimes, i que te la vas mirant de vegades sense que ella se n'adoni, és a dir, tu l'estàs contemplant quan està asseguda, quan està al llit, i
I aquestes mirades, dues mirades que es troben, deia la Pissarní, que a vegades aquestes mirades es troben, però a vegades no es troben aquestes mirades. És la teva mirada cap a la persona que estimes i realment aquesta felicitat, íntima felicitat de sentir-te estimat, que estimes i sentir-te estimat. I en aquest llibre, com molt bé dius, hi ha aquestes mirades que no es troben, sinó que tu estàs destinant cap a la persona que t'estimes. És aquest lloc d'anar junts, però de vegades la sensació de que estàs sol contemplant tota la meravella que tens al teu costat, que trobes. L'altre, Mario Benedetti. Y si hago cosas por ti, no es para que me quieras, es para que sepas que te quiero. Juguem amb el que diu Benedetti. I si faig versos per a tu, no és perquè m'estimis, és perquè sàpigues que t'estimo. Quadern de Roma seria també com a poema, una mica això. Sí, també aniria per aquí. També aniria a expressar que les coses, perquè sàpigues que t'estic estimant. Els moments, aquesta complicitat, de vegades aquestes converses que tenim allà als restaurants, passejant, tota aquesta complicitat entre les dues persones, demostrant petits gests, petites cosetes, però que l'altre està captant, que realment hi ha un amor que estàs mostrant de manera continuada. I després en els poemes això també. Hi ha aquesta mirada que no es troben i aquestes mirades que sí que es per comunicar que realment aquesta felicitat sobretot que tu estimes, però també hi ha aquesta confirmació que també aquesta estima es correspon. I un tercer poeta, que els de Cada Cultura coneixeu perquè un any el vam recitar, Lluís García Montero, que per mi té l'habilitat de fer d'una situació o d'un sentiment amorós l'inici de molts poemes que toquen i remouen diversos aspectes de la nostra existència. Només per posar un exemple. Ten paciencia conmigo, porque a veces el mundo, la víbora del tiempo y del pasado, cabe entre dos palabras. Si la piel se hace noche, si vuelven las cenizas a los labios, cabe entre dos palabras. Podries triar, i ens faries molt content, alguns versos del teu llibre en els quals això també passa, és a dir, aquesta contemplació amorosa com a punt de partida per a una reflexió sobre altres aspectes de la vida. Sí, jo crec que aquest poema, El campo de fiori, reflecteix bastant allò que comentava de que estàs contemplant la ciutat, estàs contemplant la persona i al final tot això es fusiona en un camí cap a un to amorós. La llum del sol i la claror de l'aigua desvetllen l'esperança d'aquest nou dia que s'obre majestuós, pètals de llum sobre un mar de pedra, com una plaça d'àmplies proporcions o com un cap de saba, de sang i temps, que batega com el secret atzar dels amants. Una olor verda ascendeix de la terra i travessa les cuirasses de les lloses per posar-se als llavis que pronuncien les justes paraules. Les necessàries perquè aquest matí quedi per sempre cossit als pergamins de la memòria i els miralls invertits de la retina. Els colors reparteixen pincellades de llum en grapats de foc, de flames que perdran l'encesa tenacitat de s'encendre
els abeuradors d'una aigua adormida. Però aquest matí, encara, aquests pètals rivalitzen en bellesa, amb la dona que mira cap a mi i em somriu, amb la llum del sol i la claror de l'aigua cercant els arcs primaverals dels seus llacs. Vull fer-te una pregunta que em va pel cap, ara m'ha vingut. La primera, el teu llibre, t'ho he dit abans, l'he llegit 3 vegades. Una a la comissió de lectura que fem la tria, una altra com a jurat, i la tercera quan va sortir publicat per centrar-ho una mica i veure per on anaven les preguntes. Tinc la impressió que, a part de fer aquest joc de la mirada o de les mirades, en el sentit del gest d'amor de la mirada, aquest gest que la mirada té aquesta potència de comunicar amor sense dir. A part d'això, penso que és un llibre que sembla com si hagués volgut abanderar i defensar el que és o el que seria un amor madur, és a dir, reivindicar l'estatus, l'existència, la realitat de que hi ha amors madurs potents. Sí, això recordo que m'ho vas comentar quan vam fer el lliurament de la premi, i realment és així. És un llibre en el que vol expressar, com dius tu, abanderar aquest amor més madur, aquesta passió, també hi ha una passió, però potser és una passió una mica més calmada, però no deixa de ser un cant a l'amor, encara que siguis una edat madura, però a l'amor podríem dir que no té edats, o podríem dir que no té edats, que aquesta passió sempre és un sentiment molt arrelat en el teu esperit que sempre, l'edat sigui l'edat que sigui, ha de fluir. En aquest llibre doncs flueix, o neix, aquest llibre potser neix d'aquesta passió d'un amor ja adult. Ara que el llibre està publicat, José Luis, quan li vas ensenyar a la teua musa i va veure per a Raquel, musa i companya, què et va dir la musa i companya? Doncs, com sempre, molt agraïda que ella sigui la font d'inspiració, que ella sigui la persona en la que aquest amor es plasma, realment que ella sigui la companya, la dona que acompanya aquests poemes. Jo sempre dic que tots som poesia, tots, i que no s'ha de tindre por a la poesia, sinó que s'ha d'anar a buscar aquell tipus de poesia que tu puguis fer teu, que tu entenguis per a tu i que té una utilitat per a tu. Sempre ho predico a totes les presentacions i entrevistes, i és que és així, ho crec fermament. Tots som poesia, ho repeteixo. Però per què alguns ens fem poetes? Perquè aquest misteri jo encara no l'he aclarit. Doncs crec que jo no podré tampoc aportar gaire en aquest sentit. El que sí puc dir jo, no sé, allò de la llamada, no sé, jo vaig sentir... Jo vaig sentir, quan era ben petit, aquesta atracció cap a la poesia. A més, era una mica el nen raret de la classe, perquè la poesia tota la gent no volia saber res i jo estava ja encantat amb la poesia. I no sé, jo crec que, jo sempre dic que jo quan era petit em van inocular el virus de la poesia i ja no, un cop ja tens el virus no te'l pots treure, i l'única manera que pots fer és estimar-la i escriure-la. Sincerament, per què ens fem poetes, jo aquesta resposta no la tinc. El que sí és que me l'estimo. Aquí, com a l'amic David, he intentat escriure relats, he escrit a vegades alguns relats, però com la cabra que tira cap al món, jo
al final sempre torno a la música. El que passa que si en algun moment sapiguéssim amb antelació i poguéssim deixar temps, perquè això és com els vicis, no? Arriba un punt que si passes la línia ja no el pots controlar. I jo trobo que abandonaríem la poesia perquè fa patir molt, no? Sí, pateixes, és curiós que pateixes molt quan estàs escrivint, però després la satisfacció final compensa. En el meu cas compensa tots aquests patiments. Sempre, sobretot hi ha un patiment, per mi és trobar aquell vers inicial el que obre i desencadena tot. Un cop trobes aquest vers és com si entressis en una espiral. Un tràngol. Per què, ara que te tenim aquí amb veu teua, no ens fas una altra lectura d'un poema que aquí, en el context del llibre, a tu mateix t'hagi agradat especialment? Perquè sempre els poetes tenim un poema preferit. Sí, a veure... I aquest hem parlat que l'amor és el fil conductor del llibre, potser aquest Amants a Roma. Quin número de pàgina? 37. Per la finestra penetren els sorolls de la nit i l'escassa llum d'una lluna minvant. Els amants romanen abraçats, nus, sobre un llit petit de llençols despets. Arriba el rumor d'algun automòbil llunyà, els passos d'algú que s'allunya en la matinada, el so lleu del Tíber amb les seves aigües lentes i els miols rungats perseguint-se per les teulades properes. Els amants uneixen les seves boques amb ulls tancats, tot lliurat al sentit del tacte, a les mans que reconeixen cada centímetre de pell, cada ple com els dits, els llavis, la llengua, desxifren els enigmes de l'amor i descobreixen les llavors del plaer, els pous de la glòria. Així també s'estima Roma, sota una llum mínima, sota una llum antiga, amb la fe de l'amant entregat que descobreix amb les mans el llegat de les pedres. Aquest poema plasma bastant bé el que deies i estimes la ciutat, estimes la teva companya i tu pots sonar. Com pots veure, aquí tractem bé els guanyadors, no? Sí, molt bé, és un plaer venir aquí. I per tant estigues d'acord amb mi que estem com en família, no? Podríem dir? Sí, no, jo aquí em sento molt... Llavors me permetràs l'atreviment que ara faré. Sí. Explica'ns el que t'ha passat amb la teua filla Noa, el llibre Pels camins dels anys que ella ha fet sobre 30 poemes teus. Això és un dels regals més bonics que em poden fer a la vida. Doncs és el treball de recerca de la meva filla que està estudiant o vol estudiar Belles Arts, està fent el batxillerat artístic, i en el treball de recerca va decidir il·lustrar 30 poemes meus. I així que va agafar tots els meus llibres, va seleccionar 30 poemes, els va classificar en diferents parts, seguint el fil vital, per això el títol dels camins dels anys, i ha quedat una cosa preciosa. Per mi, clar, veure els meus poemes il·lustrats per la meva filla i un cop que els vaig tenir van fer una publicació.
Va caure una gallineta, no? Va caure més d'una. Vam fer la presentació allà al meu poble, a la biblioteca de Brera, i la veritat és que se'm va trencar la veu, vaig aixecar-me. Bé, de part nostra, si ets tan amable, quan tornis a casa li dius a ta filla que tingui en compte este detall. Sí, tant. Tenim contactes amb el Mossad d'Israel i ho sabem quasi tot. Sí. Senyors, per acabar i passar al torn de preguntes, podeu preguntar als dos autors el que vulgueu. Estem en família, ja ho hem dit abans. Però deixeu-me insistir en recomanar-vos la lectura d'aquest llibre, sobretot per la facilitat de lectura que té, per aquesta veu pausada i tranquil·la, per aquestes imatges que, si ens deixem portar per elles, arribarà en algun moment aquella màgia que té a vegades la poesia, que dirà, hòstia, això jo ho he viscut o això a mi m'agradaria viure. Us ho recomano, llegiu-ho. Podeu passar a les preguntes, aquí estan per a vosaltres i per això hem vingut. Jo una mica acabo d'humor, sempre estic riquíssim, Sí, és me conté de la història, que a la màquina de la felicitat, oblidada de tristeses, si algun dia descobrís que te la venen, el conte, per fer una mica de misteri, vaig dir que són xinesos del segle XIX que fan i que és una barreja de ciència i de màgia negra. O sigui, fa falta això, ciència i màgia per crear això. Però el resultat... No, és No, una cosa o no és una altra. Jo tinc una pregunta també. A veure, formo part del jurat de tria i hem llegit el teu llibre i ho has deixat caure una miqueta, però a mi m'agradaria saber si el conte dels profes cuirats si és una mica autobiogràfic, si d'alguna manera va passar alguna cosa similar per els dictadors dels francesos i per el que va ser finalment el misteri, no? Vaig crear una mica una intriga, que és que el protagonista, que seria jo, que arriba un dia a la sala del professor i es troba els professors que normalment estan, com sempre, així enfadats i criticant els alumnes i tot, i es troba allà de festa, amb xampany i tot, i llavors per ell és com l'apocalipsis que arriba, no? I els alumnes es pensen que són zombis o que són extraterrestres o comencen a fer teories molt boges i al final, tampoc us fa dir al final, però sí que hi ha coses biogràfiques perquè dic que jo tinc un amic allà que és profe de castellà també, es diu Jean-Philippe, i és molt simpàtic, però clar, és molt simpàtic per ser francès. És a dir, que seria l'equivalent d'un andalús que està en depressió. I hi ha una companya meva que sí que els alumnes li diuen Madame la caníbal. O sigui que fa por, perquè li diuen caníbal és perquè sembla que es vulgui menjar, els fot tant la bronca que sembla que es vulgui... O sigui que alguna cosa hi ha. Sí. Però bueno, a part d'això és ficció. Molt bé. O sigui que els 100 euros no... Bueno, ens van pujant el sou, però crec que ara està millor aquí que allà. Oh, jo crec que aquí està molt malament. Doncs imagina't. Som professors, per això t'ho dic. Està la cosa molt bé. Alguna pregunta més? Sí, jo volia fer, més que una pregunta, jo també formo part de narrativa, però, clar, no has llegit el teu llibre, el teu encara no, perquè no el tenim, com que està recent publicat, a partir d'avui ens posarem. Volia només dir-te, per la part que ens toca de poesia, que quan fem recitals i tal, que en principi jo, per exemple, era una persona que de poesia, pues la veritat, no, perquè tampoc és que a escola és una cosa que tampoc s'ha incentivat massa, per almenys a la nostra època, no sé si actualment. La narrativa sí, però la poesia és una cosa que a mi quan me van insistir perquè recités tal, vaig dir, jo si voleu que llegeixi el que volia, però jo recitar, no, és que no se me dona. Bueno, però com que tenim uns companys estupendos, com fem assajos i t'ajuden molt, ho podem aconseguir.
Només dir-te que és que admiro tant que sigueu capaços, els poetes, de dir aquestes coses amb aquestes paraules, que és que quan sentes que ho llegeixen fas que bonic, que ben explicat i que incapaç sóc jo d'explicar vull dir que teniu, que tu has dit que la poesia és querida, però és que crec que és com un do, com si té un do d'escrit, de dibuixar, de tal, és un do que teniu innat, una cosa que tal. Sí, segurament, perquè jo tampoc no sóc conscient de fer un esforç, simplement és allò de posar-t'hi davant de la pantalla i mirar dins teu fins que surt aquella idea, aquell vers que ho desencadena tot. I després hi ha una part més d'anar polint, d'anar retocant perquè al final allò que vols expressar quedi perfectament. Completament d'acord amb tu, això sempre ho diem, sempre ho expliquem. I a més hi ha una cosa que m'ha agradat molt, com has dit, tu has dit pantalla, jo dic paper, la pantalla jo veig al final. A veure, està molt bé la pantalla, saps per què? Per veure, per exemple, quantes vegades has repetit una paraula, per no ser pesat i tal, a través del Word, no? Però no t'ha passat a tu, no, quan no tens cap llibre començat, si el començaràs, no. Els llibres surten quan volen, no quan vols. No t'ha passat que estàs fent un llibre i vas a dormir i et despertes a la nit, jo què sé, a les 4, pel que sigui, i has d'anar corrents a agafar un paper, que tens un vers. I se te n'ha mirat el cap i deixes apuntat llavors aquell vers com a tu dius. Coses així passen. Això així passa. Sí. Així no passa. No. Coses així passen. A vegades estàs a la feina i hi ha una tarda i llavors dius corrents, això no es pot perdre. Sí. Això és una pregunta recurrent que sempre fem, no? Que és... Esteu a la dutxa i us ve i escriviu i ja està. Però s'ha de treballar aquesta idea que has tingut, no? Sí. L'art potser no seria tindre la idea, sinó saber plasmar-la perquè doni el nom. A mi m'ha passat a vegades que vas conduint que llavors no tens res per apuntar i llavors has de memoritzar aquell vers que ha sortit i vas buscant a un aparcat. Què més? Per als dos. Quant de temps més o menys s'heu dedicar al cap de la setmana a l'escriptura, fora de la feina, a l'escriptura? Jo no tant com m'agradaria, clar. És que depèn de les obligacions. Ho feu els caps de setmana, entre setmana... Però tu quan te ve, no? Perquè clar... Sí, no, entre setmanes sí, també. Quan tens més temps lliure, perquè has d'aconseguir alliberar-te de tots els problemes que t'envolten, per centrar-te. I a vegades estàs allà una hora que no t'has adonat de tot el que ha passat al teu voltant. Estàs tan ficat en allò que estàs escrivint que és com si sortissis del món. Surto del món i després al cap d'una estona torno. Tornes i a vegades sense haver esmorzat o sense haver dinat. I tu, David, també passa igual? Jo puc escriure a qualsevol lloc, a qualsevol moment. A la sala de professors, amb els professors aquests que protesten, doncs jo estic allà escrivint o corregint, o a bars, o a biblioteques, però sí que, sí, això, necessito temps, però clar, fa poc he tingut una filla petita, encara no està d'això, i ara mentre tu explicaves les teves experiències, ho he trobat molt maco i he pensat, que el meu llibre no l'he dedicat a la meva dona. He pensat, Hauràs d'escriure un se m'ha oblidat, però tampoc, és que clar, és diferent perquè en el nostre cas amb la nena petita i tot, sí, el podria haver dedicat i quedaria molt maco, però seria una mica
Ui, seria una mica hipòcrita fins i tot perquè jo estava potser intentant escriure aquest llibre i ella m'està dient que s'ha d'anar a comprar els penyals, no? Per la nena. O sigui que tampoc no ha sigut la meva musa, precisament. Al contrari. Però bueno, justament ser professor està bé perquè ens dona una mica de temps també per... Bueno, a França tenim moltes vacances. És veritat que diuen que aquí els nens tenen allà més. Aquí hi ha vacances però no les aprofitem, no les poden fer. No, i al febrer, a l'octubre, cada mes i mig tenim 2 setmanes de vacances, llavors jo aprofito per escriure. Hi ha una cosa en la que coincidim els tres, és que podem escriure en qualsevol moment, en qualsevol lloc, si convé fer-ho. Encara que siguin 2 ratlles, 3 ratlles, però que aquelles 3 ratlles no es poden perdre perquè realment tindria alguna cosa molt grossa, no? Important. Aquesta sensació existeix. Per mi l'ideal seria, com has dit, del treball, no? De poder dedicar més temps com algo gairebé burocràtic, Però llavors no potser no escriuries tan bé. No sé, hi havia un escriptor anglès que veu que cada dia havia d'escriure com cada dia de 8 a 4 i tal, i que després quan acabava un llibre no agafava pausa, continuava ja com molt així. No sé. N'estàs escrivint un altre ja? Sí, estic escrivint un però no tinc gaire temps, però bueno. No tens dedicat-te ja. És una novel·la, no? És una novel·la humorística, aquesta sí que ja ens donaràs notícies. Sí, hi ha molts jocs literaris i molt així, però és d'humor. I tu, José Luis, tens algun llibre en marxa? Sí, jo sempre tinc. No pares. No paro, sempre tinc projectes. Ja ens anirem posant al dia. Jo també en tinc 2 acabats i ja t'avisaré. Que trobin sortida. Que trobin sortida, sí. Els llibres són com antigament se feia, no? S'anava al ball i els llibres esperen que algú es tregui a ballar. Hem de fer. Què més, ara que els teniu aquí? Alguna pregunta directa d'aquelles que fan a Telecinco? No? Ja està bé? Anem a fer el vermut? Jo només dic que el dia del lliurament a la plaça Joan Miró és un lloc fantàstic i fer la presentació aquí veient el mar és una altra... Una mica de fred, Molt fred! Jo pels que no... Sí, per això que... Guaita la màquina la tens aquí. I jo pels que no vau vindre a la nit de poesia de l'any passat, perquè tant un com l'altre ho va dir, doncs pels que no hi éreu ho dic, que tant el David com el José Luis ja havien estat aquí a la cala i la coneixien. Podeu dir, que us queden 2 minuts, ho podeu dir perfectament. Bueno, vaig comentar que jo he estudiat aquí a la Mireia 2 vegades i que ho tinc lleure també una tercera. Sí. No, molt bé. A veure si hi ha un quadern de l'Ametlla, no? Sí, estaria bé, sí. I tu, David, a través d'un amic, no? Sí, un amic que tenia una casa aquí, de la universitat, havien vingut i ara és veritat que com que a Lió sí que el mar el trobo a faltar, sí que potser ara aquest estiu miraré algun hotel, si algú té algun contacte m'ho passa així una setmaneta sí que m'encantaria passar-ho aquí. Bueno, doncs esteu convidats al vermut i a xerrar amb els autors i si algú vol que us signi el llibre també us el signaran amb molt de gust. I gràcies per vindre. Ramon, una senyal. Quan és el vermut, no? Doncs res, moltíssimes gràcies sobretot als autors, als premiats dels premis de l'any passat i moltes gràcies també a tots vosaltres per acompanyar-nos. Esperem també... Estem ja treballant per la propera nit de poesia al carrer, este 2025,
I bé, com sempre és la segona setmana de juny. Normalment, Dissabte. sí, el Hi haurà, segon és dissabte. possible que hi hagi un canvi d'ubicació, que ja ho anirem Sí, informant. i molt a prop Però també molt- i molt a prop d'on estem ara. Sí, per tant, serà millorar una mica Tan a prop, que... Bueno, res, moltíssimes gràcies per vindre i esteu atents als propers vermuts de cada cultura. Moltes gràcies. Gràcies.